I pel que fa al futbol, el Mallorca necessita una victòria per esvair fantasmes i agafar confiança al tram determinant de la temporada. Diumenge arriba el tercer millor equip de la segona volta, el Lleida, i Vicente Moreno no vol donar pistes. El tècnic valencià ha tancat les portes de Son Moix per fer feina amb total tranquil·litat. Moreno vol seguir la línia de la segona part contra el Mestalla i ha demanat el suport de premsa, també de l'afició, per encarar les 6 darreres jornades. La falta és guanyar un partit, com per exemple el del diumenge, per a que tot torni un poc a la seva normalitat. No estic d'acord en que hi hagi molts jugadors que estiguin en un baix moment de forma, no? El que està clar és que són persones, jugadors, faltaria més, i n'hi ha dies o n'hi ha partits que donen millor rendiment o un rendiment més baix, no? Sobretot habéis estado todos los de alrededor con muchas prisas de que llegue este final de temporada y ya está ahí, son 5 semanas, así que vamos a hacer el esfuerzo todos de estas 5 semanas, pues vivirlas y empujar al equipo, porque repito que necesitamos de vosotros y de los aficionados, necesitamos. I avui a la gespa de Son Moix els jugadors del Mallorca han jugat el tradicional partit anual contra els 100 nins que han finalitzat avui al campus de Setmana Santa que organitza la Fundació del Club. Un dia especial perquè els més petits trepitgin la gespa de l'estadi dels seus ídols. Per cert que Vicente Moreno ha estat també ben pendent dels futurs valors del planter mallorquinista.